aquí vàrem néixer ara fa forces anys. Amb la gent d'aquí hem anat creixent, ens hem fet grans. Avui són ja 23 els supermercats, bon preu, escampats per les nostres comarques. Des d'aquí, doncs, un homenatge al nostre poble, un homenatge als nostres clients. Bon preu, tota una organització en la que diàriament seleccionem els millors productes i cuidem que arribi a la vostra taula qualitat i frescor. Servir al client és la nostra raó de ser i això ens obliga, amb il·lusió, a seguir treballant dia a dia per millorar-nos.